Les dues dones de 93 i 80 anys ingressades a Son Dureta per l'incendi del geriàtric de Port als Nous ja han estat donades d'alta. Ara mismo están perfectamente, solamente ha sido por la ingestión de humo, pero ya están perfectamente, probablemente mañana o pasado mañana ya se ubiquen en nuestras residencias también. Els altres pacients del geriàtric Esvida, un total de 63 persones, es troben bé i han estat traslladats a altres 3 residències del mateix grup a Palma i a Porreres. L'incendi ha començat a la planta baixa de la residència i ha cremat bona part dels mobles que hi havia. La causa més probable és un curtcircuit a la zona dels comptadors elèctrics. Fins a una trentena de bombers dels parcs de Calvià, Palma i Llucmajor s'han desplaçat fins al lloc dels fets. La ràpida intervenció dels bombers ha permès controlar les flames. En total, 7 ancians han hagut de ser atesos per diversos graus d'intoxicació de fum. Bàsicament, el que es refereix a l'incendi no té cap tipus de problema. El problema està que tot d'una l'escala s'ha inundat de fum i quan sigui un risc que hi havia per les persones que hi havia. Les obres de reparació del centre començaran immediatament i s'espera que pugui obrir les portes dintre de 2 setmanes.